Hola, veus, avui destaquem que els firaires de Lleida no veuen amb bons ulls el nou emplaçament que enguany ocupen les seves atraccions, ja que consideren que es troben aïllats de les activitats lúdiques i festives que s'organitzen a la ciutat, un fet que els afecta negativament a l'economia. El motiu del canvi d'ubicació ha estat la decisió de la paeria d'ampliar l'espai dedicat a l'aplec del Caragol, un fet que ha obligat a les tradicionals firetes a abandonar el terreny annex als Camps Elisis i als pavellons de Fira de Lleida, on s'ubicaven des de l'any 1997. Enguany, un total de 57 atraccions ocupen un terreny ubicat a Copa d'Or, un espai sense electricitat que ha obligat als firaires a gastar més de 90.000 euros en el lloguer de generadors, fet que suposa un increment de 60.000 euros en la despesa en electricitat. Firaires i ciutadans coincideixen en que cal asfaltar el recinte, ja que la grava que hi ha a terra dificulta l'accés als carrets dels nadons i a les persones amb mobilitat reduïda. El problema que tenim, és que estem desplaçats de tota la zona lúdica de la Festa Major, Aplec, Fira Andalusia. Com sempre hem muntat al cantó d'en Vells, era més còmode pels lleidatans que poguessin passar d'un lloc cap a l'altre sense tindre que agafar el cotxe i estava tot en conjunt. La veu dels meus companys és dolenta, perquè hem fet el primer cap de setmana i ja ens ha baixat entre un 35 i un 40% la recaudació. Si venim aquí i no ens guanyem la vida, ha de comprendre el públic que no podem vindre, m'entens? Perquè entre el que es pagui i els gastos que ens acarrem nosaltres vindre aquí, encara que l'Ajuntament, dins del que cap, ens ha fet una rebaixa del terreny, nosaltres estem adequant totes les possibles millores, estem pagant nosaltres de la nostra butxaca. Ara mateix aquí no hi ha electricitat com teníem a l'altre cantó, ens han suposat a nosaltres fer un increment de més de 90.000 euros sol amb lloguers de generadors, el consum de gasoil que farem aquí. Personalmente yo esto lo veo fatal, es una cagada, para mí es una cagada. Está muy mal ubicado el terreno, más vale que no nos llueva porque si nos llueve ya la hemos liado. Allí se nos había quedado un poco pequeño. Y aquí por lo menos es más amplio, lo que falta es un poquito pulirlo, nos falta luz, nos falta el terreno un poquito más en condiciones y lo principal, que trabajemos, si no iremos malament. A mi no m'agrada, primer perquè això està molt malament al terra, tot el terra, l'altre dia venien senyores a les cadiretes i li quedaven totes enganxades. Ui, a l'Ajuntament li diria tantes coses que val més que em caigui, així. A ver, he tenido que sacar el niño y llevo el carro solo porque no corre el carro aquí. Está un poco, como es el primer año, tiene que adaptar un poco, ¿no? Penso que està molt millor aquí. Està separat, potser l'ambient és diferent, fa més firetes. Home, jo crec que ha anat a pitjor, perquè aquest terra, com plogui, que sempre plou per les festes de maig, imagina't, no? Com se ficarà això. I després vaig trobar que des dels campos fins aquí la gent s'ha de desplaçar en cotxe. Aquí també està bé, però estava més a prop de vivim nosaltres als campos. Fins aquí, veus, moltes gràcies per la vostra atenció. Com sempre, més notícies a les nostres xarxes socials. Fins aviat.